Bon dia a totes, gràcies per venir. L'acte d'avui l'hem programat en aquest dia per la imminència dels judicis de Franz i l'Adrià, dilluns vinent, el 18, a la Ciutat de la Justícia, i també el de l'Andreu, de Tortosa, que serà el proper dia 5 d'octubre. Però també, per casualitats de la conjuntura i de la vida, ara mateix ens trobem en una situació potser excepcional per moltes persones, en què la repressió policial, diguéssim, que està al carrer, està molt visible, està d'actualitat. Estem vivint una ocupació de ciutats i pobles al nostre país per part de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil, amb escorcolls a impremtes, a mitjans, estan requisant material, estan identificant a companyes i sobretot estem vivint com una presència intimidatòria als nostres carrers, que no ens tenien tan acostumats, com a mínim aquests cossos. Per això crec que avui, més que mai, és important escoltar casos de persones que han viscut la repressió en les seves mateixes persones, per entendre que no només és una manera de fer puntual de l'Estat espanyol en aquesta conjuntura històrica, com li vulgueu dir, sinó que aquesta manera de fer és una part imprescindible d'un sistema que, per garantir la seva hegemonia, tracta de callar tota veu discordant, que presenti alternatives o que reivindiqui coses que no li semblen bé. Llavors, avui tindrem diverses ponents que ens parlaran de casos molt diferents, però que tots tenen aquest punt de connexió, no? que podem trobar en, això en aquests dies, amb el que us acabo de comentar, i en cada cas que avui ens explicaran.